començaments de segle, Catalunya compta amb un gran nombre de corals populars. Personatges amb un gran sentit social, com Lluís Millet, s'esforcen per elevar la sensibilitat i el nivell cultural d'obrers i menestrals. El Palau de la Música Catalana és obra de Lluís Domènech i Montaner. Inaugurat el 1908, és la seu social de l'Orfeó Català. Fou construït per subscripció popular i es va consagrar al foment de la cultura musical catalana i universal. Lluís Millet fou l'ànima dels primers temps del Palau. El Palau és un monument modernista que s'inscriu dins del gran moviment de recuperació de la cultura catalana iniciat al segle XIX. Com a focus artístic, aportà el modernisme a la seva faceta musical, promocionant l'obra d'autors com Albéniz i Granados. Com a obra arquitectònica, pretén ser un temple de l'art. Al voltant de l'Orfeó Català es crea tot un moviment, la generació de 1908. Es tracta d'un grup heterogeni que col·laborà de forma entusiasta en la creació d'un cos musical català. El Palau de la Música, com a obra arquitectònica modernista, està considerat com una de les seves expressions més brillants. En opinió de molts, és un espai únic per a l'expressió musical. La seva concepció i els seus orígens, el Palau es convertí en un dels focus més destacats de la cultura catalana i una expressió de la sensibilitat del moment. Enric Morera és, d'entre els compositors vinculats al Palau, el més típicament modernista. El seu nacionalisme el portà a incorporar en les seves obres nombrosos elements de la música tradicional catalana. La veneració per Wagner, plasmada en un grup escultòric, és un element a destacar en la cultura musical de començaments de segle. Des de la seva fundació, el Palau simbolitza el respecte i l'admiració del poble català per la música.